Bona tarda a tots. En nom d'Òmnium Cultural i de l'Assemblea d'Artistes de la Garrotxa, sigueu benvinguts a aquesta presentació del llibre 6 nits d'agost d'en Jordi Lara. El llibre, com potser ja sabeu, tracta sobre les circumstàncies de la mort de Lluís Maria Xirinacs, ara fa 12 anys, entre Altar i Sant Amant, aquí prop, sobre Ripoll. La presentació serà a càrrec de Lluís Busquets, el col·laborador i biògraf de Xirinacs. Agraïm els dos la seva amabilitat a fer possible aquest acte. Jordi Lara i Solinyà, que és escriptor i periodista català, és llicenciat en literatura catalana i també ha cursat estudis de piano i tenora. Fou realitzador de programes de ràdio, la principal, de Flaix FM, que meresqué el Premi Rafael Peris l'any 1994. Ha estat guionista del programa Sardana de TV3 des del 95 i a partir del 98, més tard, del programa Níria. Ha promogut noves experiències artístiques a l'entorn de la cobla, la sardana i els esbars, en un esforç de modernització de la seva imatge pública. En aquesta línia ha estat guionista i assessor d'espectacles com la Gran Gala de la Tenora i la Cloenda de l'any de la Tenora. És autor d'espectacles a Brussa 2001, Malgrat de Mar, Ciutat Pobilla i a Pira, Músiques d'una terra sense límits, Cobla Juvenil de Sabadell. El 2012 va escriure i dirigir el llargmetratge de ficció Ventre Blanc. Ha compost música per muntatges escènics i és autor dels textos teatrals Napa i Toron Toron. Va debutar com a novel·lista el 2005 amb Papallones i Rovelles. El 2008, amb Una màquina d'espavilar ocells de nit, va aconseguir repercussió de la crítica i entre els lectors. El 2016 publicà Mística Conilla, recull de 6 contes curts. I el 2019 ha publicat 6 nits d'agost sobre els darrers dies de Lluís Maria Xirinacs. 6 nits d'agost és un relat molt amè que es llegeix d'una tirada. En un primer moment, l'intriga se'ns emporta. En acabat ens adonem que, a més de narrar-nos la inesperada mort de Xirinacs, ens parla de l'amistat i de la vida. Jordi Lara trena un relat popular com una sardana, un cant coral a l'amistat, amb personatges a peu de carrer, i sap quan cal enllaçar frases i mots d'una gran bellesa que ens apropen al flux de la vida quasi musicalment. És un llibre per ser rellegit. Humilment amaga saviesa i sensibilitat. Lluís Busquets hi apareix doblement com a biògraf i Lluís Maria Xirinacs, biògraf de Lluís Maria Xirinacs i com a interlocutor. Presentar Lluís Busquets i Grabolosa a Olot pot semblar innecessari. N'és fill i ha mantingut una relació continuada tant amb els seus escrits com pel seu veïnatge. Quasi tots el coneixem i, si més no, d'anomenada. Té diverses llicenciatures, però em diu que no cal citar-les. Amb els més diversos gèneres ha publicat més de mig centenar de títols. Crític literari del Correu Català, les entrevistes que ha realitzat foren recopilades en els volums Plomes catalanes contemporànies del 1980 i Plomes catalanes d'avui, 1982. També ha col·laborat en el Diari de Barcelona, Cartipàs, Diari de Girona, Revista de Catalunya, Revista de Girona, Cultura, Serra d'Or, la comarca d'Olot, Catalunya Ràdio, Ona Catalana, Ràdio Olot, i entre altres. Actualment encara col·labora periòdicament al Diari de Girona. Ha signat articles periodístics quotidians amb el pseudònim de Ròmul, al Diari de Barcelona. L'any 2000, juntament amb Xirinacs, publicà Plantem-nos. El 2003-2009, amb textos de Xirinacs, El terror, la pau i el sagrat, pòstumament també de Xirinacs, Dietari final, 2007, L'esperit batega per Catalunya, 2008, La no violència, 2009. I el 2013, Xirinacs i l'estafa de la transició, la Constitució i l'Estatut. La biografia de Xirinacs 2017, Xirinacs, el profetisme radical i no violent, és una obra exhaustiva, definitiva, que serà de referència per molts i durant molts anys. Busquets hi treballà durant 9 anys i és, al meu entendre, el seu propi homenatge monumental al seu mestre i al seu amic. Ara, doncs, passo la paraula
comencin aquesta presentació. Un incís és que continuem recollint firmes per fer una sol·licitud a l'Ajuntament d'Olot per donar nom a una plaça o un carrer Lluís Marit Xirinacs aquí a Olot. El paper està aquí i podeu signar quan surti o quan s'acabi. Estem a 200 i pico de firmes. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies, Claudi. Benvingut a Olot, Jordi. Esperem que això d'avui no sigui més difícil del que jo crec que és, perquè jo crec que no és fàcil el que hem de fer avui. Ell ve a presentar un llibre en el qual per primera vegada a la meva vida i resulta que soc un personatge d'allà dins, no m'havia trobat mai literaturitzat, no? Però és una de les qualitats, si començo per aquí, com podria començar per altres veus que té aquest bon senyor, que fa allò que deia en Pla. En Pla diu que quan s'entrenava a escriure mirava de copsar el vol d'un ocell i d'escriure. I si la primera vegada li sortien 8 ratlles, després havien de sortir 5 i havia d'acabar amb 1 i mitja. Aquest senyor, amb determinades persones que agafa, sap fer-ho de tal manera que, bum, és allò que se'n diu frase pinzellada i el té classificat per sempre. Jo mateix m'hi he trobat. A mi em ve a dir aquest senyor, no recordo exacte, però no citaré exacte, però ve a dir, és un senyor creient que les imatges sempre li fumarà cops, una cosa així, no? Doncs va per aquí, la cosa. A veure, li he dit que era difícil i hauríem de mirar de què no ho fos. També ha dit en Crowley que havia de presentar el llibre, faré molt poca cosa, diré 3 cosetes, només hi n'acabo de dir una, d'aquestes frases pinzellades, però en podríem dir una altra. Aquestes 6 nits d'agost, vosaltres sabeu que el Xirinacs es va voler deixar morir, ell deia, fins i tot emulant, ell tenia Ramon Llull com a mestre, i deia, però jo no vull ser martiritzat, jo vull morir naturalment. I aleshores, no sé si recordareu, però aquells dies hi havia unes tempestes aquí dalt al Pirineu de Calampa, però d'aquelles que els diaris en parlaven. Aleshores, aquest senyor s'ha entretingut a posar-nos cada nit què passa i a entrevistar-se amb tots els estadants pagesos del voltant. Què va passar en aquests moments? Fins al punt que algunes coses que s'inventen, doncs després s'han fet realitat. N'explico una. Un dels personatges que viu per allà és una cantant valenciana que és la Núria Abelló, no? Agulló. La Núria Agulló, ell li fa visitar el Pla de Camprodon i li fa cantar l'acte de sobirania, que justament en Claudi el té allà a l'Ajuntament, no? Això era una ficció literària, però a la Núria li va agradar tant que ara el canta. Que ara el canta. A veure, aquestes 6 nits d'agost, que és un llibre, com ha dit en Claudi, que passa d'una manera exagerada, és molt fàcil de llegir, és molt bonic, però té moltes intríngulis al mig. I una de les intríngulis és que l'autor contínuament es demana si l'ha de fer aquest llibre. Però arriba al final i encara es demana si ha de fer el llibre. Vull dir, què ho he fet? I ara us semblarà que us faig un spoiler, però no us el faig. Acaba amb una visió, que ara sí que no vaig més enllà, perquè després potser sí seria un spoiler, però que acaba dient que ha vist el Xirinacs alliberat fins i tot de les paraules d'aquest llibre que era una trampa que li havia posat ell. Em sembla que és bé, no? Em sembla que, dit això, és bo. I l'altre que jo us volia dir és que em sembla que el que podríem fer és fer-li preguntes a aquest senyor. Jo crec que vosaltres, ara jo podria xerrar una estona del seu llibre més, ell segur que encara més, i dels Xirinacs fins a les 10 del vespre si vol. És molt millor que
ens pregunteu el que vosaltres us interessi saber, tant de la novel·la com del Xirinacs. Però és per diguéssim, endegar la situació, si us sembla bé, jo he preparat unes preguntes que us sorprendran, no? Perquè aquest senyor resulta que no el va conèixer mai, el Xirinacs. Primera pregunta que li faig. No? Escolta, has declarat que et va estimular a escriure la novel·la el fet que un home es deixés morir en plena natura. Però va influir o no que fos Xirinacs? És a dir, si hagués sigut una altra persona, Pepito Pérez, l'haguessis fet? Bé, bona tarda, em sentiu bé? Abans que res, agrair-vos que m'hagueu convidat. M'agrada molt venir a Olot, ja hi venia de petit, amb mon pare, un tema que no té res a veure. M'acompanyava ell, feia de viatjant de pintures i veníem aquí a vendre vernissos. A veure, la pregunta... Jo vaig escriure llibres sobretot perquè em va impressionar aquesta persona que va voler morir d'aquesta forma tan singular. I gairebé diria que el que tenia al cap era una imatge gairebé cinematogràfica, que era la imatge d'un home sota la pluja, al mig d'una pastura de vaques, fent-se de nit, esperant. Esperant què? Esperant la mort. Aquesta imatge, que és gairebé cinematogràfica, va ser la que em va portar a escriure el llibre. Els llibres, de vegades, no tenen un punt d'ignició, sorgeixen d'una llavor imprevista que et persegueix, que no te la pots treure del cap, que tanques els ulls i te la trobes en somnis. A mi aquesta imatge em perseguia. Però resulta que aquest home, aquesta imatge que jo tenia al cap, havia passat de debò. I a més, la persona que protagonitzava aquesta imatge era Lluís Maria Xirinacs, que no era algú qualsevol. Hagués escrit aquest llibre si no hagués sigut Lluís Maria Xirinacs? Doncs probablement sí. Perquè jo el que volia no era fer un llibre sobre Lluís Maria Xirinacs. El que volia fer era un llibre que indagués en les raons per les quals una persona que es troba bé de salut, que està en una situació personal òptima, amb gent que se l'estima, amb deixebles que el segueixen, amb un projecte que encara no està acabat perquè ell estava treballant amb el Globalium i per tant tenia molta feina encara per fer i no havia publicat encara el Mode Major, un editor. És a dir, que ell és una persona que té molts elements, moltes raons per viure i tanmateix decideix morir-se i fer-ho d'una manera determinada. Per tant, el llibre fonamentalment és una indagació, una investigació gairebé detectivesca de per què va voler morir aquest home i per què va voler morir d'aquesta manera. El fet que fos Xirinacs complicava el llibre. Per què? Doncs perquè Xirinacs és, diguem-ne, un gegant intel·lectual, les raons del qual podrien ser tan polièdriques i diverses com ell mateix era en els seus estudis i en la seva formació. Per tant, Lluís, la resposta seria aquesta. Vaig escriure el llibre per intentar capturar, perseguir aquest home perquè m'expliqués les raons per les quals havia volgut morir d'aquella manera i el fet que fos Xirinacs encara ho posava més difícil. Sí, això ho entenc perfectament. Tot i així, no et poses en problemes ètics. Per exemple, hi ha hagut, després de la mort de Xirinacs, hi ha gent, fins i tot alguns biòlegs, que han dit, biòlegs catòlics, bé, potser és la primera vegada que tenim un exemple de que les persones humanes, abans de podrir-nos a no sé quins hospitals que ens ho han de fer tot, tenim dret a acabar la nostra vida. El Xirinacs, de fet, es havia proposat als 80 anys acabar. I perquè fos veritat, havia començat 5 anys abans un dietari que en deia Zum Zum, havia titulat en alemany, que seria ser per al plasma, la mort per ell era el plasma. Aleshores, per comprometre's, va arribar a fer això i el tenim, aquest dietari, per tant el podem fer. No et vas voler posar en complicacions ètiques, no, tu vas fer literatura. I fent aquesta literatura et vas entrevistar amb tots els estadants de les masies del voltant de Can Pegot. Ens podries dir, ara que no ens sent ningú, què deien aquesta gent del Xirinacs? Estava com una cabra, què deien? Bé, en realitat a mi el que ens opinéssim sobre Xirinacs m'interessava poc.
penso que tampoc no és de gran interès el que ells opinen sobre Xirinacs. La realitat és que ells no tenen una idea massa formada de Xirinacs, només saben que és un senyor important, diguem-ne, és un nom important en la història de Catalunya, i que aquell home va anar a morir, diguem-ne, a prop de casa seva, i que això d'alguna manera ha trasbalsat també aquells camps, aquelles muntanyes, no? L'ha trasbalsat des de dos punts de vista. En primer lloc, perquè ara força gent, no diré molta, però força gent pugen al Pla del Pagot per veure el lloc, l'indret on es va morir Lluís Maria Xirinacs. Això fa que, si més no a nivell logístic, doncs els camins estan més transitats i els guardes forestals van de bòlit i aquelles coses que passen de pagès. Però, a més, Xirinacs va escollir el Pla del Pagot per morir, que és allà sota Sant Amans, i no només ho va fer per unes raons, diguem-ne, estètiques, no només perquè és un indret preciós, bellíssim, que si no heu visitat encara heu de visitar perquè val la pena. No només per aquestes raons, sinó també ho va fer per raons simbòliques, perquè ell tenia, per ell, aquell indret, sobretot la toponímia d'aquell indret, lligava amb el missatge que volia fer arribar. Per exemple, hi havia l'ermita de Vidabona, vida bona, fixeu-vos que ja és indicatiu d'alguna cosa, vida bona, no bona vida, com diu Lluís Busquets, el riu de Ribamala, la Ribamala que passa per allà al costat, és a dir, que els mateixos noms de les muntanyes, dels torrents que baixen per allà, ja indiquen, ja reforcen el missatge que ell volia donar a la seva mort. I això, què ha passat? Que això ha creat com una nova mitologia en aquell indret. És a dir, la Taga, el Taga, la muntanya del Taga, té un valor també en el que és el seu propi projecte, diguem-ne, de creixement personal i col·lectiu. És una cosa que bona part dels seus deixebles estan reforçant amb unes rutes que fan d'excursionisme per allà, a l'entorn del Pla del Pagot, que són rutes que són alhora excursionistes però també són d'alguna manera de creixement personal. Tot això està creant com una mitologia nova en un lloc on ja hi havia molta mitologia, perquè som al Ripollès, que és una terra també molt plena de... el Comte Arnau encara campa per allà, per entendre's. O sigui que tot plegat a la gent de la muntanya, dels quals vaig parlar, els crea una sensació, si més no, de... una mica xocant, tot plegat. Però m'acabes de parlar dels deixebles de Xirinacs. Tu ara, en aquest moment, coneixes tots els entorns xirinaquians. Una cosa és la fundació, l'altra és el Negre, l'altra són gent que estan en altres llocs. Què t'ha semblat tot això? És normal? Que ho has vist complex, perplex? Com has quedat tu? A veure, una persona com Xirinacs que va tocar tants camps a la seva vida, és a dir que per davant va ser una eminència intel·lectual, va ser un revulsiu en el si de l'Església, va ser un lluitador per les llibertats compromès fins al final, va tenir un paper polític, va tenir un paper acadèmic, més que acadèmic, intel·lectual. Clar, va tocar tants camps, diguem-ne, que va deixar molt de rastre a la seva vida. Per tant, hi ha molta gent que se'l podia estimar, molta gent que podia no estimar-lo, diguem-ne. Però, en tot cas, és una persona que al seu voltant es belluguen moltes persones. Va deixar molta llavor, molt d'amor repartit. Això ho fa difícil, perquè hi ha gent que se l'estima d'una manera, hi ha gent que se l'estima d'una altra manera, des d'una òptica, o per una raó o per una altra. Per tant, l'entorn de Xirinacs és ampli, divers i complicat. El que passa és que jo, com a escriptor, no podia caure en aquesta trampa. Jo, com a escriptor, havia de passar de puntetes perquè a mi el que m'interessava no eren els problemes que hi poguin haver a l'entorn de Xirinacs, sinó la figura d'aquesta persona que puja a morir a la muntanya. En el fons, inclús l'opinió pública i publicada, diguem-ne, quan va morir feien dues etapes, no, Xirinacs, fins que es va fer polític i quan siguent polític va tocar els nassos als polítics. I sobretot en els anys 80, quan va fer una trilogia esplèndida que se'n diu La traïció dels líders. És a dir,
com els líders nostres dels partits polítics havien traït Catalunya. Això és duríssim, no? I, esclar, fixeu-vos que fins i tot la televisió, els diaris deien això, vull dir, el Xirinacs fantàstic, mentre feia vagues de fam i no es posava en política, quan es va posar en política és quan ja el condemnaven. De tota manera, i com que jo no vull, he dit que em faria 6 i me'n queden 2, volia fer una altra pregunta i contesta el que puguis. A veure, des que et troba el pastor que anava d'excursió amb el gos, el Xirinacs, a les 10 del matí, i a les 6 de la tarda que arriben els Mossos, passen moltes hores. Moltes hores. Jo diria que passa molta gent davant del cos del Xirinacs. Un dia d'aquests se'ns poden dir coses noves, poden aparèixer fotos, perquè clar, això no s'ha de res. Tot això ho tenim encara segellat. Clar, a veure, jo he intentat narrar en el llibre tot el que explico sobre aquesta aventura és perquè a mi em consta com a veritable, és a dir, no m'invento res. És una novel·la, sí que és una novel·la perquè la manera en què jo l'explico, la posada en escena d'aquest material narratiu, d'aquesta aventura, utilitzo els recursos de la literatura, és a dir, hi ha tota una part detectivesca, hi ha uns misteris que s'han d'esbrinar, i això també fa que la lectura sigui, em penso, una mica més amena. Però en tot cas no m'invento res a propòsit d'aquesta aventura. Llavors, no m'invento res, o almenys no em crec tot el que em diuen. Llavors, cap a quarts de 10 del matí del dissabte 11 d'agost del 2007, un xicot d'un boletaire, més aviat impacient, d'aquests que a principis d'agost ja van a veure si s'han fet moixernons, va veure d'un tros lluny, a uns 150 o 200 metres, va veure una figura estesa al mig d'un camp, al mig d'una pastura. I va pensar, o és el que ell diu, va pensar que era un pastor fent la becaina i va continuar carenant cap a Sant Amants per anar a veure si trobava 4 bolets. Quan al cap de 2 hores baixava ell i el gos de veure si trobava bolets, va veure que la figura continuava allà i sobretot que no s'havia bellugat gens. Clar, el fet que no s'hagués bellugat és el que ja li va cridar una miqueta més l'atenció, però l'home no ho va veure clar. Entre altres coses perquè a l'entorn de la figura hi havia 4 o 5 sacs, que ell en aquell moment no ho veia bé si eren sacs o què eren, però 4 o 5 penjolls penjats dels arbres, com una mena com d'això, a l'entorn dels arbres que hi havia al voltant de la figura, no molt a prop, a uns 25-30 metres del cos, hi havia com uns sacs penjats dels arbres. Això li va fer encara més feresa, a pensar que no fos alguna mena de ritual estrany, i l'home va tenir la prevenció de dir no m'hi acosto. No m'hi acosto, no fos cas que això fos una cosa estranya. Això ho diu ell. Això el Rovira. Això és el que diu ell. Això sí, exacte. Això és el que ell diu, jo penso que és veritat, perquè a banda que m'ho ha explicat, també ho diu també en la declaració policial, i diguem-ne que té una versió contrastada per diverses fonts. Aleshores, ell decideix no acostar-se al cos, però sí que li dona un cop d'ull amb uns binocles que porta. Per tant, ens consta que segurament ja va veure que allò podia ser una persona morta. Tanmateix, li va fer por. I va baixar cap al poble, cap a Sant Joan de les Abadesses, al seu poble, va anar a fer el vermut abans de dinar i va dir als seus companys de la Unió Excursionista que estaven fent el vermut allà a Cal Estavet, a la plaça de l'Ajuntament, els va dir, escolta'm, he vist un cos estès, no m'ha fet gaire bona espina, si em volguéssiu acompanyar, doncs quedaria més tranquil, no? Li van dir, doncs anem-hi, però ben dinat, primer diner. Van dinar i a la tarda, cap a quarts de 4, van pujar amb cotxe directament ja cap al Pla del Pagot i des del lloc on van aturar el cotxe, on la pista de muntanya on has de deixar el cotxe, des d'aquell punt no van veure el cos, perquè el cos quedava una mica ensotat darrere una mica de relleu del llis i no el van veure, però així que ja van saltar del cotxe i van començar a caminar i ficar-se pastura endins, ja van veure que allà hi havia algú i efectivament ja es van témer que podia ser una persona morta o inconscient. S'hi van acostar una miqueta més
i van veure que era una persona que era morta i tanmateix tampoc haguessin pogut determinar quant temps portava allà, quan s'havia esdevingut la mort, perquè tenia un aspecte, diguem-ne, que no era massa... no delatava en tot cas que haguessin passat moltes hores des de l'òbit. Van avisar els Mossos d'Esquadra. Duia el cartell? No, el cartell de no deixeu-me si em trobeu... Sí, però ells això no ho van veure perquè això ho portava a la bossa. O sigui, al costat del cos hi havia una bossa per portar documents, per entendre'ns. Ells en principi hem d'entendre que no la van tocar, aquesta bossa, sinó que el que van fer van ser trucar als Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra, que estaven patrullant per Sant Joan de les Abadesses, van pujar cap a, devien ser a les 5 aproximadament de la tarda, i aleshores van pujar 2 Mossos d'Esquadra, una noieta jove que no sabia qui era Lluís Maria Xirinacs, i un xicot no tan jove però que tampoc sabia qui era Lluís Maria Xirinacs. Aleshores van obrir la bossa que hi havia al costat del cos i es van adonar que hi havia un DNI, un document d'identitat, i aleshores van comunicar amb la central dels Mossos d'Esquadra, i quan la Mosso d'Esquadra va dir en veu alta el nom de Lluís Maria Xirinacs Damians, que per a ella no significava res aquest nom, va ser quan el president de la Unió Excursionista de Sant Joan, que era un dels que havia pujat, el Dani Plana, va dir: aquest senyor jo sé qui és. Aleshores va lligar una mica el nom amb l'aspecte del cadàver que tenia al davant. També feia molts anys que no l'havia vist, perquè la imatge icònica que tenim de Xirinacs, l'icònica és aquell Xirinacs jove davant la model, diguem-ne. Per tant feia molts anys que no havia vist Xirinacs. I diguem-ne, van passar unes hores i aquesta és la història, bàsicament. El que passa és que jo ho explico amb molt de detall de com va anar tot. Ara entenc per què dius hasta en els foscs que tenia al costat el tipus d'herbes i el tipus de matons. Ja ho he entès. Ho he entès perfectament. Sí, hi ha fotos i aquest senyor no ho pot dir perquè no les ha publicat a la novel·la, no? No, però hi ha unes fotos, els Mossos d'Esquadra fan fotos. Però abans també n'hi havia... Això no ho sé jo, però els Mossos d'Esquadra fan fotografies que estan dispositades, que això ja és una qüestió de la família, clar. L'última pregunta i després deixem a la gent. En la meva biografia, que també intenta, després d'esbrinar bastantes coses, ser màximament històrica, jo explico que hi ha una persona que es diu Ingrid, que m'ha explicat moltes coses, i entre elles que hi havia alguna persona íntima amb el Xirinacs. Després, investigant per la meva banda, la vaig trobar, aquesta persona, i tu, en canvi, fas, suposo com a joc literari, que l'Ingrid sigui la persona enamorada del Xirinacs o el Xirinacs enamorat de la persona. Fas aquest joc, tu. Sí, però és una clocada d'ull, clar. El llibre, aquest llibre, com deia abans, que és una novel·la de no ficció, constantment et pots permetre aquest joc entre la realitat i la ficció. De fet, un dels jocs que proposa el llibre és que apareguin personatges reals com a personatges del llibre. El mateix Lluís n'és un, perquè, naturalment, en aquesta recerca de les raons de Xirinacs, una de les coses que havia de fer el narrador era entrevistar Lluís Busquets, que és la persona que més en sap d'en Xirinacs. Per tant, havia de sortir Lluís Busquets. I el llibre, la meva novel·la, reprodueix una conversa que van tenir Lluís Busquets, efectivament, ell i jo, en una granja del carrer Montanyà a Barcelona. És un resum del que vam parlar. Una de les clocades d'ull que jo també volia fer era fer aparèixer aquest personatge de l'amor de Xirinacs. Jo utilitzo en aquest cas aquest pseudònim que tu imputaves a aquest personatge tan proper a Xirinacs com era aquesta senyora, que ignoro quin era el nom, perquè tu no el dius en el teu llibre. No ho dic perquè vaig prometre que no el diria, evidentment. Jo quedo satisfet de moltíssimes preguntes, però segur que la gent té moltíssimes més. Jo donaria la paraula, si no, entenc que continuarem, però hem quedat que el més interessant és que la gent pugui preguntar. Jo se me planteja una pregunta. Per una pregunta, veia. És una qüestió, en el llibre, aquest dels 6 dies,
te planteges el perquè de la decisió que va fer el Xirinacs d'anar a acabar els seus últims dies de la vida allà? El per què? El llibre és això. És això el llibre. El llibre, bàsicament, la pregunta és per què. El llibre són 200 pàgines... No hi ha una resposta. No, no hi ha una resposta. O n'hi ha moltes. Cadascú se pot agafar del que... Sí, perquè és un llibre que ja no només et planteja aquesta pregunta sobre per què Lluís Maria Xirinacs va morir i tot plegat, sinó que al final el llibre pretén d'alguna manera posar-te al davant la teva pròpia mort. Perquè una de les lliçons de Xirinacs, un home que va ser un avançat en tantes coses, una de les lliçons també era nosaltres cada vegada estem més abocats, i ara que el debat de l'eutanàsia està damunt la taula cada vegada més, estem més abocats a preguntar-nos sobre la nostra pròpia mort, sobre la mort que nosaltres volem per cadascun de nosaltres. I això és una oportunitat, és una llibertat, és una riquesa, però també és un compromís, és un acte de responsabilitat profunda. Com vols morir, si mai pots escollir com vols morir? I el llibre parla d'això també. No només parla de la mort de Lluís Maria Xirinacs, parla també sobre com cadascun de nosaltres pot voler morir. Potser després de veure com aquest home que anava per davant de nosaltres es va inventar una mort feta a la seva vida, igual potser nosaltres també podem decidir, home, jo també vull una mort a la meva vida. Potser no vull una mort convencional, potser no vull quedar en mans d'una medicina potser freda, deshumanitzada, no ho sé, o potser sí. Cadascú de nosaltres és lliure d'escollir el camí, no? Però el llibre inevitablement ens posa al davant aquesta reflexió sobre la nostra pròpia mort, la mort que nosaltres volem. Gràcies. Ell no va deixar res escrit explicant? Sí, ell va deixar fonamentalment 2 dietaris. Un d'ells, potser als 5 anys, és el que en parla d'una forma més clara, perquè el dietari místic, el darrer Espurnes, és una elaboració més encara teològica. A partir de Ramon Llull. Ell fa un dietari de l'últim mes i dels últims 5 anys. L'últim mes agafa Ramon Llull, el Mitjamà, i el comenta, el corregeix a partir de la seva teoria filosòfica, li diu que molt bé, però és un comentari. Ell diu el titular de Darreres Espurnes acompanyat del mestre Ramon Llull per havent morir. Això ho fa els 30 últims dies de la seva vida. Escriu un cada dia. I els últims 5 anys, en canvi, fa aquest altre dietari que ell va explicant moltes coses. Que la gent dirà que s'ha suïcidat i no és suïcidi, per exemple, ell diu que és un suïceci. Un suïcidi és cessar de viure. No és un homicidi que algú t'hagi matat, ni és que tu et vulguis morir, és cessar amb tot, etc. Està dient que està en plenes facultats, que justament en aquest moment té molts amics, té un editor que li està editant tot, etc. I per tant, doncs, va donant raons. Si a mi em demanéssiu per què va arribar aquí? A veure, el Xirinacs és una persona que els últims anys de la seva vida vivia sol, en un pis petitíssim que jo havia d'ajupir per entrar, en el qual tenia un teclat de piano, perquè li agradava molt tocar el piano, al costat pràcticament de l'encimera de la cuina, amb una vajilla fantàstica, 2 plats, una forquilla, un ganivet i un vas. No convidava ningú, per tant, perquè havia de tenir més. Aleshores, alguna vegada, jo els últims anys vaig tenir la sort de dinar amb ell cada divendres, i esclar, algun era un home puntualíssim. Per tant, un divendres que et fa esperar mitja hora, ostres, sí, m'has fet patir molt, i a més no sé mai ni trucar-te, perquè ell no trucaves a casa seguida, et contestava mai, sinó a la nit, a les 10 de la nit, agafava totes les trucades que tenia, m'has trucat, que volies, però m'has fet patir molt, i ell sempre et deia, tranquil que ho tinc solucionat, això. Hi ha unes monges que em volen, jo sabia molt bé quines eren, en un lloc que tranquil que ho tinc solucionat. No patiu mai pel meu final, perquè ja ho tinc, però no, ell ho estava solucionant d'una altra manera, amb un dietari que estava escrivint comprometent-se sense dins-me. Vull dir, això que quedi clar. Hi havia més preguntes? Ningú sabia que estava allà dalt. Com? Que ningú sabia que estava allà dalt. Ningú sabia que estava allà dalt. A veure,
Sí. Hi va haver... A veure, ell va intentar dir-ho amb una persona que no va poder. Al no poder dir-ho a aquesta persona ho va dir amb una altra i ho sabia la persona que el va acompanyar. El va acompanyar en cotxe de dalt. El va acompanyar en cotxe de dalt. Una persona que... Bueno, ara és molt fàcil dir-ho perquè ha passat tot el que ha passat, però jo què sé, el dia que va passar això doncs va anar a llogar un altre cotxe perquè no fos el seu, no fos la seva matrícula, que ningú ho pogués veure, que ningú ho pogués acusar. Els 3 primers anys es va cuidar prou de no dir-ho a ningú. Penseu que, esclar, que aquí va actuar tothom, els metges forenses, els jutges... El metge forense, cap dels forenses de Girona, li truquen. Hi ha un tio que s'ha mort a Camp Pegot. La resposta seva perquè me'l va explicar en un sopar, Sabeu què vaig contestar jo? Ha arribat un boig que es voldrà morir al mig del camp del Barça. Oh, és el Lluís Maria Xirinacs. Què dius? Que ja pujo. Però esclar, ho va dir això perquè va dir ara que aquest tio em farà perdre la tarda del diumenge per anar allà dalt, etc. Els jutges. Penseu que una de les coses més difícils que hi va haver és veure què deia el jutge, com havia mort aquest senyor. El jutge, després de tots els informes de tots els forenses, no es va atrevir, és a dir, el que diu l'atestat és mort natural. Mort natural. No es va atrevir a dir suïcidi. I ens ho demanava molt. Jo aquest temps estava a la fundació i trucava molta gent i periodistes. Teniu ja el del jutge? No, encara no ha arribat. I quan va arribar, mort natural. Per tant, hi havia molta gent implicada en aquesta mort. Respecte a si ell ho havia dit, diguéssim que amb els seus esquemes ho va deixar dit, però molt difícil a priori interpretar-los. A veure si ens entenem. De nosaltres, per exemple, es va venir després, però no ho vam saber. El meu fill estava de colònies. La meva dona va baixar on dinaven perquè no dinaven mai a prop de casa i aquell dia justament es va acostar. Per què? Perquè es venia despedir. Però jo no ho sabia. A veure, nosaltres havíem quedat, cada agost venia aquí un got i un 4x4 vell que em portava per allà a les muntanyes, que li interessava molt sempre, i aleshores doncs no vam saber això, no vam entendre que es havia vingut a despedir. És cert que la meva dona li va fer 2 petons, que a mi em va fer una abraçada, però es devia divertir com un xino, despedint-se de gent i veient que no teníem res, però com jo, la majoria de persones. Penseu que ell portava una agenda i havíem quedat el 23 al got perquè ens havien de trobar una persona, justament. I sí, jo apuntat, mira, i va agafar l'agenda i va dir, el 23, el 23 ell ja sabia que no estaria allò. Vull dir, que ja estaria a una altra dimensió, vaja. Més preguntes, segur que n'hi ha moltes. Ara, clar. A veure, en diria una altra. La qüestió política de la seva manera de pensar en el llibre es plasma o no? És els 6 dies d'aquests o hi ha una fuga amb la seva ideologia política? A veure, hi ha de ser, i sí que hi és, d'una forma molt sucinta, perquè no és el tema del llibre, però naturalment, no, clar, Aquí sí que hi és. exacte, en aquest sí que hi és. Però sí, clar, a veure, jo tenia molt clar una cosa, i és que no escrivia un llibre per a les persones, només per a les persones que ja coneixien Lluís Maria Xirinacs. És a dir, la meva voluntat era escriure un llibre per qualsevol lector, no només català. És a dir, que qualsevol lector pugui compartir en tant que persona, en tant que humà, pugui compartir aquesta experiència tan atordidora com que algú vulgui morir d'una forma com ho va fer ell, per entendre'ns. Per tant, jo necessitava explicar qui va ser Lluís Maria Xirinacs a qualsevol lector, tant a les persones que ja el van conèixer, com a les persones que el coneixien una miqueta de nom i prou, com a persones que no tenen ni la més remota idea, com ha passat de fet que hi ha molta gent, sobretot gent més jove, que ha llegit el llibre, la novel·la, i que
a banda de llegir una novel·la sobre una mort, doncs també han descobert la figura de Lluís Maria Xirinacs, perquè el llibre en fa un petit resum. Penseu, tot i així, nosaltres ara tenim la impressió del Xirinacs que va estar durant molts anys fent coses, no? A veure, el Xirinacs, pràcticament, quan jo em toca presentar aquest llibre, sempre dic el mateix. El Xirinacs es va passar, ell neix el 32, fins pràcticament el 81, és a dir, 40 anys formant-se. Surt a la palestra, pràcticament amb els 21 dies de vaga de fam per Catalunya. Després del procés de Burgos, la seva vaga de fam, la primera vaga de fam que es feia en sèrio a Catalunya, i que els metges li van anar a demanar, algun metge li van anar a escoltar, jo puc assistir perquè no sabem encara aquí què passa amb les vagues de fam i ho volem analitzar i tot això, que sabeu que en aquell temps hi havia en Martín Villa com es diu, governador civil de Barcelona, li va fer passar les 1001 perquè el volien fer passar per boig i els metges del clínic no el van voler, etc. Això és l'any 81. I pràcticament el Xirinacs, què farà el Xirinacs des d'aquell moment? Bé, aquesta vaga de fam el porta molt enllà. Després caurà d'aquells 113, recordeu, de l'Assemblea de Catalunya clandestina, que van caure, i aleshores ell tornarà a fer una altra vaga. Després el posaran. A veure, quan ell fa aquestes vagues de fam, demana eleccions lliures als països catalans. Quasi res, no? I ell diu que deixarà la vaga de fam quan hi hagi eleccions lliures als països catalans. Imagineu-vos, no? Una vaga de fam no es fa per complir objectius, sinó perquè els amics es moguin, no? I els amics es mouen. Tant és així que tota l'Assemblea de Catalunya clandestina el va veure. I ell diu, escolti, ja ha fet prou vostè, deixi la vaga de fam, sisplau, ja ha fet el que havia de fer. Escolti, i a més li prometem que farem una cosa, que està a punt de... I serà l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya, no l'Assemblea Nacional Catalana, l'Assemblea de Catalunya del franquisme, absolutament clandestina, etc. Per tant, es pot dir, a ell no li agradava, que hi va posar un granet de sorra molt fort aquí. Després, quan hi ha l'any de la Constitució de l'Assemblea de Catalunya, el tornen a enganxar a Ripoll, que es fa una pleca a Ripoll, i com que és sacerdot, això ell sempre ho deia, gràcies a sacerdot no estic mort, no el poden posar en una presó normal i el porten aquí, a la presó dels escolapis de Quiuoc. Però li diuen, i has d'estar tants dies. I quan han passat els dies, diu, escolti, a mi em van dir tal o no, és que el govern civil de Girona diu que no pot marxar vostè. Aleshores li diu el superior d'aquí, li diu, avisa el Guàrdia Civil, que demà passat, quan els nens hagin sortit a les 5, m'escaparé. Això era molt típic, deia. Sí, la Guàrdia Civil m'espera. S'escapa, m'espera, i el porta al jutge. El jutge d'aquí va dir, hosti, quin paquet, el Xirinacs a Girona. A Girona, i a Girona no sabien què fer-ne. I és quan el porten a la presó de capellans de Zamora. Aquí hi ha uns trossos a la seva biografia molt maco, perquè a la presó de capellans de Zamora pràcticament hi ha capellans d'aleta. I el desperten al dematí cantant en català. I allà ha començat una vaga de fam i set. I set, Que no hi ha ningú que hagi durat més d'11 dies, i en fa 9 o 10. Bueno, el Xirinacs, aquest, dura molt poc. És a dir, pràcticament, després ja sabeu que al sortir dels 2 anys de presó a Carabanchel, estan a punt de donar-li el Nobel, Espanya remou tot el que sigui perquè no li doni el Nobel de la Pau, i aleshores ell surt de la presó i es posarà davant de la moral demanant amnistia pels presos polítics. Què passarà demanant l'amnistia dels presos polítics? Doncs que al senyor Suárez se li acudeix muntar unes eleccions, les primeres eleccions democràtiques, i li van allà i li ofereixen ser un senador. I diu, ui, ni boig. Quantes firmes necessiten oficials per ser senador? 3.000.
Si me'n porteu 6.000, encara, pensant que no m'hi portaria. I li porten 7 o 8. Amb res, en 4 dies o 5. Total, que serà el senador no polític, serà partit polític, més votat d'Espanya. I el Senat què fa? Quedar-se dret per demanar l'amnistia. Ell contínuament demanant amnistia. I aconseguirà l'amnistia. Després d'això, ja sabeu que pràcticament el senyor Suárez viola la Constitució. I ell farà un llibre contra la Constitució, un llibre. Se diu paquet d'esmenes, la Constitució, paquet d'esmenes. Per dir que aquella Constitució, si la Constitució no posa que Catalunya és una nació, els catalans no la podem votar. I fixeu-vos la raó que tenia. Ara ho veiem, la raó que tenia. Esclar, aleshores, quan portava un any a la presó, davant de la presó model, li volen fer un homenatge a Xirinacs. I diu, no, en tot cas, homenatge a Catalunya en la meva figura, una cosa així, la fan a la Fundació Miró, en els llibres de tradició dels líders, diu que per ell era el dia més important de la seva vida. Què anava a dir? Sabeu què anava a dir? Hi havia tots els partits polítics a punt de tot, doncs que ens constituíssim en Parlament de Catalunya. Abans de res, que ens constituïssin en Parlament de Catalunya, etc. Els polítics, esclar, cadascú tenia la seva parcel·la. Uns ja estaven situats a la ratlla de sortida, els altres més cap aquí, i no volien. Ara aquest tio ens està dient que deixem allò que hem conquerit. I per tant, no. A mi em va explicar, passava gent, polítics coneguts, que no vull dir noms, per davant de la sèrie del model i em deien, estàs boig, no et presentis. Però figures d'aquelles no sortien a la televisió. I no vull dir més coses. Després ell sempre diu que es va equivocar. Quan va acabar la legislatura, sabeu que es va posar amb el BEAN, el bloc d'alliberament, el bloc d'alliberaments de paradissos catalans, d'esquerres d'alliberament nacional. I ell diu que es va equivocar. I aleshores, quan perden les eleccions, ell fa un canvi de vida. Estem a l'any 1980, perdó, estem el 1980, ho dic bé, i per tant, des del 71-80, són 10 anys que ell ha estat a la cresta de l'ona. L'any 80, no sabeu què feia el Xirinacs. El Xirinacs va treballar en filatèlia, va treballar amb coses de cooperatives, va fer 1000 coses, intentar fer una agència catalana, ara la tenim, però aquells anys, una agència catalana d'informació, va fer 30.000 coses, però no ho sabem. Els anys que el Xirinacs sempre deia, agafava el banda, in mezzo del camí de nostra vida, l'etapa de maduresa de la vida és quan has de fer les coses. Després no sabem res més. Pràcticament no torneu a sentir parlar del Xirinacs a nivell públic fins que l'any 2000 es posa a la plaça de Sant Jaume a demanar l'Assemblea dels Països Catalans. Ara m'estic allargant i per tant tanco. Però si voleu alguna altra aclaració, digueu-me, estem aquí per contestar. Que anava amb un carro fent la volta als Països Catalans. Com? Que feia la volta als Països Catalans amb un carro. No, això ho va fer en Dallós, un Rossinyol, però el Xirinacs no. El Rossinyol sí que ho va fer, però el Xirinacs no. Amb un carro no. Va estar a punt de ser enviat al FAR, pel bisbe, i aquests, no cap importància, no. Va anar amb un seu amic que estava a la bota amb els gitanos a comprar-se un burro perquè no es veia por de... No cal, aquests detalls no venen a tomb. Digueu, digues. Que ja ho he fet una mica, podria planificar una pinzellada dels aspectes que el llibre pot ajudar, amb els que el llibre pot ajudar a
difondre la figura, perquè, per entendre's, cada cop va quedar menys gent que la conèixer, cada cop va quedar menys gent que hi va treballar, clarament, i ja en conec alguna persona jove que llegia el llibre, ha pres el primer contacte amb aquest llibre, amb la figura. I seria interessant saber que les 3 o 4 pinzellades que... Jo dic que m'ha fet molta propaganda, perquè aquest llibre, que és tota la biografia, de 800 pàgines, és més difícil de llegir. Però aquí és tot, Aquí és tota la formació i tota la història de Catalunya d'aquests anys. Però és veritat que és més complicat de llegir que no pas la seva novel·la, i per tant és una bona propaganda, i això que et diu, sembla que li pots contestar, perquè pinzellades n'hi ha. Sí, a veure, jo torno a dir una mica el que deia abans, això és una novel·la, per tant, estem en el terreny de la literatura. Jo no pretenia fer un assaig sobre Lluís Maria Xirinacs, entre altres coses perquè no el vaig conèixer, ni el vaig veure mai, ni de prop ni de lluny, mai. Jo volia fer una novel·la sobre una persona que puja a la muntanya Morissa, i aleshores aquesta persona, com deia abans, el fet és que aquesta persona va existir, i per tant al lector li he de donar una colla de pistes perquè entengui la profunditat d'aquestes persones, perquè el lector pugui sospesar quines eren les raons profundes d'aquest home per voler morir a la muntanya d'aquella manera. I per tant és una manera de donar una colla de dades que fonamentalment són els testimonis de les persones que el van conèixer i el que explica Lluís Busquets a la biografia, un resum molt resumit, per entendre'ns, perquè la gent pugui conèixer qui és Lluís Maria Xirinacs. Però les condicions, la manera d'explicar-ho, la idea final no és fer aquesta difusió, però diguem-ne que és un benefici col·lateral, diguem-ne, del llibre. I és que tot llegint aquesta novel·la, tot llegint aquesta novel·la que té aquesta part detectivesca que enganxa, diguem-ne, tot llegint aquesta novel·la que té aquesta part de reflexió a l'entorn de la mort i del nostre compromís personal de cadascun de nosaltres, com deia abans, amb la mort, doncs també de retruc pots conèixer i descobrir qui és Lluís Maria Xirinacs. Una de les coses que abans sortien per aquí sobre algú preguntava, però ell no va deixar escrites les raons per les quals es volia morir. Clar, ell, sobretot en el dietari 5 anys, aquest que va començar a escriure 5 anys abans, fixeu-vos que 5 anys de compte enrere són un compte enrere molt llarg. Una cosa és dir, mira, jo d'aquí una setmana faré això. I és un compte enrere que dura una setmana. Però 5 anys, sabent que al terme d'aquells 5 anys moriràs, són un compte enrere molt llarg, per donar-li molts toms, per penedir-se. Ell també té por, també té por. El darrer Espurnes, el diumenge abans, té por, amb el calç amarg. També té por de morir. Em pot tossar una vaca, em pot enverinar una serp, què em pot passar? I té por també de l'inconegut, també, perquè en el calç amarg del darrer Espurnes ell ho diu clarament. Clar, és un compte enrere molt llarg. Quantes coses li havien passat pel cap en aquest home? Ell exposa, així, d'una forma molt grosso modo, jo faig un resum, exposa 4 o 5 raons per voler-se morir. Una d'elles, per exemple, ell diu, jo em vull donar del tot als altres. Vull morir perquè em vull donar, em vull ofrenar del tot als altres. Això em deixa un llibre, ell diu, en comptes de donar les primícies que ja els vaig donar quan me'n vaig fer seminarista, vull donar les postrícies. Ell diu això. Una altra raó que dona, per exemple, ell diu, vull morir per la natura presonera nostra. És una frase que ell utilitza, per la natura presonera nostra. Vull morir per estar més a prop del missatge de Jesús. Clar, totes aquestes raons, aquestes que aposta, fixeu-vos que poden ser justificacions per morir, però alhora poden ser tot el contrari, poden ser raons per viure. És a dir, si tu vols reivindicar la natura presonera nostra, no cal que et moris. Pots ser un activista lluitador
del medi ambient, per I entendre. perquè Catalunya tingui un presoner menys d'Espanya. També, tampoc no cal que et moris. Tampoc no cal que et moris per això. És a dir, que les raons que ell dona per estar més a prop de Jesús, no cal que et moris per estar més a prop de Jesús, tu pots exercir el teu ministeri com a catòlic, com a creient, el que sigui, en vida. Perdonar-se als altres. Quanta gent hi ha que es dona als altres en vida? No cal que et moris per això. És a dir, que les raons que Xirinacs apunta en els seus dietaris, a mi com a ésser humà, no com a especialista en Xirinacs perquè no ho soc, sinó com a ésser humà, a mi no em convencia. No em convencien aquelles raons que ell dona per morir-se. Ell fa una frase evangèlica. No hi ha més amor més gran que donar la vida pels altres. Ell fa aquesta frase, la va fent com una mena de leitmotiv. Ell era un creient absolut. Però fixeu-vos, clar, com que aquestes raons a mi no em convencen, per això escric el llibre, no? Per poder, perquè són raons que al meu entendre podien ser raons per morir-se, però també podien ser raons per continuar visquent. D'aquí que abans responia a una companya vostra, no? Que la solució final no la sé, no la sé. La literatura, a diferència del periodisme, si això aquest llibre fos un reportatge periodístic, jo hagués apostat una colla d'hipòtesis possibles, buscant clarícia, buscant unes solucions. El periodisme intenta explicar les coses. La literatura, tot el contrari. La literatura posa el focus en les coses més fosques, més difícils d'explicar. I tot i que no hi hagi cap solució, t'ha convençut? Què vols dir? T'ha convençut la raó? Jo no les jutjo. No, personalment, no vol dir jutjar. No és que no els puc jutjar. No els puc jutjar, no ho sé. Jo el que sé és que Lluís Maria Xirinacs, a veure, com t'ho diré, una persona que arriba a prendre aquestes decisions, jo intento esbrinar quines són aquestes raons, però no les puc jutjar, perquè són les seves raons. No, segurament m'he explicat malament. Em referia a té la lògica, es pot entendre, fa falta lleis per entendre... Esclar que sí que es pot entendre, sí, es pot entendre, però al final jo penso que en aquest cas parlo de la meva novel·la. La meva novel·la no és el més important, això. El més important és que al final de la lectura, a banda de tenir aquesta experiència de lectura, d'identificar-te amb una persona humana excepcional, com era Xirinacs, a banda d'això és que tu mateix et plantegis quines són les teves raons per continuar visquent i fer-ho sabent que un dia moriràs i que pots escollir quina mort vols, per entendre's. Perquè al capdavall la mort de Xirinacs, també com moltes altres morts, és la culminació d'una vida. Ell projecta una mort que en aquella mort també hi fa combregar, fa que hi coincideixin tota una colla d'anhels, conviccions, certeses i fes pròpies d'ells. Això és molt bonic, és un exemple bonic. És un exemple també perquè això, d'alguna manera, la mort, decidim la mort que volem i il·luminem també la vida que volem viure actualment. I és una lliçó també que ens dona Xirinacs. No sé, potser algú el que t'està demanant, no sé, és prescindint de la teva peripècia literària, si a nivell personal el Xiri t'ha convençut molt i ara ets més xirina que ja que vas començar. Això és el que potser et demano. No, demano. Però jo em resisteixo, ja ho saps que resisteixo. És que no té cap importància el que jo pensi. No té cap importància. L'important és la novel·la, és el que el narrador et convida a viure. Jo personalment, com a Jordi Lara, com a persona, sí que Xirinacs és un personatge que m'ha entusiasmat quan l'he descobert. Però això no té res a veure amb la novel·la. Això és el que m'ha semblat que estava demanant. Si em permeteu, jo ara també reflexionant així i dic una altra cosa. Moltes vegades demanem raons a les coses, i això de l'amor, les raons, no? Per què? A vegades amb la raó costa molt d'anar a buscar aquest per què. Jo també a vegades no feia la pregunta per què no. I llavors el Lluís Maria Xirinacs, o Xiri, era una persona lliure.
i com a lliure va portar la seva llibertat en el màxim estat. I aquest va ser escollir la seva mort i en el lloc on va voler morir, que és un lloc ple de simbolisme per al país català. El lloc on es va morir el va triar als 20 anys, Sí. Els 20 anys. I veig el llibre que ho sabeu, Vull dir, ell va allà i diu, això és el bressol de Catalunya, jo em vull morir aquí. Quan té 20 anys que fa una sortida d'excursió, un campament, etc. Però fa una mena d'ascesi d'intentar viure sense res, a veure si pots fer la travessia, i és clar, ho pots fer, però perquè després els esquapis o l'altre li donen menjar i perquè li donen diners per tornar a Barcelona, etc. No ho pot fer, ja se n'adona de quines són els límits. El Xirinacs era un home que Lluís Planes, que és un dels seus deixebles, diu, té una expressió molt maca, diu, et cremava. Si tu t'hi acostaves, deixava senyal. I això molts dels seus deixebles ho podem confirmar. Digui. Ara, mentre us sentia, m'ha vingut al cap un paral·lelisme amb Verdaguer. Potser un paral·lelisme amb Verdaguer, que té relació amb això que deia aquesta noia, que no necessàriament les raons poden explicar totes les coses, i ben cert que potser en el dia a dia sí que fem servir raons, però exactament quin és el sentit de la nostra vida i de la nostra existència, això la raó no hi té gran cosa a dir, i la potència aquesta dels Xirinacs, a mi em sembla que lliga molt amb Verdaguer. Mira, és molt interessant que diguis això, perquè justament Verdaguer, en un moment més difícil de la seva vida, quan el tanquen per tot el que ja sabeu, agafa l'amic i amat de Ramon Llull i fa uns poemes sobre l'amic i amat. Justament per això, abans d'aparèixer aquesta biografia, va aparèixer un llibre meu que es deia Llull, Verdaguer i Xirinacs, 3 homes de Déu en diàleg. I aleshores posava el Ramon Llull medieval en traducció actual, la meva senyora, el Verdaguer i el Xirinacs, tot junt. És un llibre preciosíssim. No crec que en trobeu ja, perquè era un llibre que va sortir molt bé de preu i amb unes pintures magnífiques del pintor aquest internacional que es diu Bernils. En fi, és un llibre molt ben editat, molt maco. I valia 20 euros, és un llibre gairebé normal. Per tant, però és molt interessant això que diu, perquè sí, tots van a petar més o menys allà mateix aquests homes excepcionals. Perquè és un altre home excepcional, Ramon Llull és un altre home excepcional. Més, sí. Recordo el dia que es va fer públic de la mort, vaig llegir la premsa, el que deia, en aquell moment jo estava per voler, i em va ser una mica perplex de l'explicació que donava la premsa. Crec que també sembla recordar que hi havia com una transcripció de fragments del diari en què explicava la seva mort, el que ara recordo era més aviat en clau política, per dir-ho així, posant la premsa, va posar més èmfasi, suposo, les documentacions polítiques. I és per aquest motiu que uns dies més tard vaig escriure a Lluís Planes, que ens coneixem des de fa temps, demanant-li, com que sabia el vincle que tenia, a veure què em pensava, perquè m'ho havia quedat una mica perplex. Si no hi havia, em semblava que hi havia poca profunditat, per dir-ho així, a les motivacions de la premsa. I en Lluís em va dir, encara que no t'ho sembli, hi ha una dimensió crística, que s'ha dit aquesta expressió. Crística. En aquest acte de Xirinacs hi ha una dimensió crística. La meva pregunta és, què en pensa? Sí, a veure, ell, de fet, això és obvi, ja n'hem parlat, però no de totes aquestes dimensions que té aquesta mort, crística i d'altres, té moltes dimensions, però això, a més, ho podem veure molt clarament amb les dues, diguem-ne, notes que ell va deixar escrites a les darreres hores, pensant en que serien
trobades i llegides i publicitades d'alguna manera. Per una banda, l'acte de sobirania, que ja coneixeu, l'acte de sobirania, diguem-ne que ell es declara alliberat de França, Itàlia, Espanya, i que es posa, diguem-ne, en una actitud col·lectiva, diguem-ne, ell mateix es posa com a figura col·lectiva, no? I després hi ha el que jo en la novel·la en dic la nota de comiat, que és el paperet que ell portava a sobre a la bossa quan va pujar a la muntanya a morir. Quan va pujar a la muntanya a morir no portava l'acte de sobirania a sobre, no portava aquesta declaració gairebé política d'intencions, que és on com deies molt bé, els mitjans hi van posar la banya. Hauria deixat el dietari. Hauria deixat el dietari. Exacte, però no se'n va fer cap còpia, no la portava. En canvi sí que va fer 2 o 3 còpies de l'altra, de la nota de comiat, que és una nota que és tot el contrari de col·lectiva. És una nota on diu, deixeu-me en pau, deixeu-me estar. És que ell es pensava, tenia por que el trobessin en coma. I aleshores ell, aquesta nota el que deia era em trobeu o no em trobeu, deixeu-me estar com estic. Una cosa així. Sí. No vulgueu pertorbar la meva pau, etc. I respecteu el meu silenci i la meva decisió. Clar, això és dur, perquè imagineu-se que hagués trobat algú, de fet hi va haver algú que el va buscar, un seu amic, amiguíssim, en Gelamant, va agafar el cotxe i va dir, el trobo, aquest senyor. I va voltar per 1000 llocs durant tota la nit i no el va trobar. Però imagineu-se que arriba a trobar. Què s'ha de fer? Ell tenia aquesta por, em fumaran en un hospital, em fumaran no sé què, em fumaran la meva mort en doina. I ell no volia que li posessin la seva mort en doina. Aquesta és una gran expressió. Aquí hi ha una cosa que he vist també que no n'hem parlat gaire, però que és el tema de com s'aconsegueix una mort com la que ell va fer des d'un punt de vista mèdic. És a dir, ell tenia una tècnica també. Per una banda, tenia les respiracions holotròpiques, que són un tipus de respiració accelerada, superficial, cada vegada més ràpida, que fa que cada vegada més, a mesura que vas, diguem-ne, aspirant l'aire, la sang cada vegada té menys qualitat d'oxigen. I això fa que vagis perdent la consciència, i això, si no retornes d'aquesta pèrdua de consciència, pot acabar provocant una fibrilació ventricular i finalment que entris en coma. Mentre estàs en coma és quan amb ell, en Xirinacs, patia que no el trobessin i no se l'emportessin a l'Hospital de Camp de Bànol per reanimar-lo. D'aquí la nota aquesta de comiat. Per tant, ell això ho tenia molt assajat. També sabem que, o sospitem, que portava un dejuni d'alguns dies. Com a mínim des del divendres al migdia, que va fer l'últim dinar que sapiguem amb la Núria Roig. És a dir, que portava uns 2 o 3 dies de dejuni. És a dir, ajudava el cos a estar més feble per apropar-se a la mort física. I que no es prenia les pastilles. Després l'altre és que no es prenia les pastilles pel cor, que ell s'havia de prendre regularment per les arrítmies. És a dir, l'altre, la hipotèrmia, el mateix fred que ell ja comptava que faria, però que no va sospitar mai que pogués fer tant, perquè no podia saber que vindrien aquelles pluges coincidint amb la data del seu aniversari, perquè no ho han dit. El dia que va morir el dia que feia 75 anys, el mateix aniversari. És a dir que, des d'un punt de vista mèdic, també ell es va preparar una mort que, segons els metges, com que no hi havia vessament pericàrdic, era signe que no hi havia hagut una agonia dolorosa. És a dir, que no havia patit. No hi havia hagut dolor d'aquella agonia, d'aquella mort. Havia sigut un apagar-se, per entendre'ns. És a dir, que fins i tot va haver de dissenyar tots els sentits, el crístic i tots els altres, el polític i tot plegat, per aquella mort, però a més va haver de dissenyar una mort que des d'un punt de vista físic fos una mort, podem dir, plàcida, que no fos dolorosa. Més preguntes? La gent de la CUP què hi diu? No sé si heu sentit per tu. Pregunten la gent de la CUP què diu. No ho sé. Un dels el capara de la CUP actualment i ha sigut deixeble del Xirinacs, absolutament, era un dels seus deixebles. Inclús havia portat
la Fundació havia portat altres coses, havien fet moltes coses junts. Jo el que sí que puc dir-te, Clàudia, a propòsit d'aquesta pregunta, és que sí que he rebut inputs positius de gent que s'ha llegit el llibre i els ha encantat, que estan a les antípodes del pensament polític de Xirinacs. O sigui, gent espanyolista 100%, que s'ha llegit el llibre i que m'han dit, noi, m'ha encantat. Saps? No és la meva voluntat, però en tot cas és una mica aquesta voluntat d'apel·lar a aquelles coses que ens fan humans a tots, diguem-ne. Pensem com pensem. Això sí que és curiós de dir. Alguna carícia més? Doncs res. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Què us sembla si llegíssim... Sí, ara que ho havíem parlat abans. Intentem llegir, ara que estem com estem, la seva última declaració al jutge. Sabeu que el Xirinacs l'última cosa que va fer va ser en els 50 anys del discurs de l'11 de setembre al Fossar de les Moreres, se'l va convidar amb ell. La gent es pensava que havia improvisat molt i als seus arxius hi ha 3 còpies, 3 esborranys dels discursos, per tant no va improvisar gens. És aquell discurs en què es posa a defensar l'ETA. Ja sabeu que el van jutjar in absència, però ell va anar a declarar el jutge a Barcelona i exactament li va declarar això. Són 8 punts. 1. És notòria de fa 40 anys la meva adscripció a la lluita no violenta. No cal dir que mai no he disparat cap arma ni penso disparar-la. 2. La meva intenció final en el discurs de l'11 de setembre del 2002 al Fossar de les Moreres fou, encara que no es pugui creure, col·laborar a l'establiment d'una veritable pau al País Basc. 3. El meu criteri, no hi haurà haver pau si no s'asseuen a parlar de la independència del País Basc, d'una banda l'estat espanyol i de l'altra els aversales bascos. 4. No crec que sigui delicte fer feina d'historiador, de la qual evidentment es pot discrepar. És a dir, descriure una guerra d'alliberament nacional que dura 40 anys i de comparar-la amb altres guerres. 5. Tampoc hi ha cap mena de menyspreu a cap de les víctimes, parents i amics de les dues bandes del conflicte, que lamento profundament. 6. La frase compromesa i conflictiva és em declaro amic d'ETA i de Batasuna, que certament vaig dir que havia d'anar acompanyada d'un altre i em declaro enemic de l'estat espanyol, que em vaig oblidar de dir. Aquesta frase és una aplicació de la més pura doctrina no violenta de Gandhi que he predicat sempre. El no violent, davant d'un conflicte violent, no pot restar neutral. Cal que es declari amic de l'oprimit, de l'envaït, i que es declari enemic de l'opressor, de l'invasor. Són els tancs espanyols els que ocupen el País Basc. Cap arma basca no vol conquerir Espanya. I 8. I finalment, com a seguidor de Jesús, que demana estimar també l'enemic, m'esforço a estimar de tot cor com a enemic aquest orgullós estat espanyol i tots els que li donen suport, invasor d'Euskal Herria, de Galitza, dels meus països catalans, i demanar-li que canviï la seva actitud de domini per la de defensor d'una veritable fraternitat entre nacions iguals. Déu-n'hi-do això davant del jutge. Bé, moltes gràcies. Ens semblava, ho hem dit abans de començar, podríem llegir això per acabar, perquè ens semblava que en el moment que estem esperant sentències que poden ser de saber com, hi ha gent que davant dels jutges va ensenyar a no tenir por, i crec que molts dels nostres polítics i
i líders socials ho han entès. No cal tenir por als jutges. Jordi Cuixart em va escriure una carta que havia llegit la novel·la. Jo no la vaig enviar, no sé com li va arribar, i posava de relleu aquesta voluntat, sobretot aquest missatge, aquest testimoni de Xirinacs que havia retrobat en la novel·la, aquest anar a totes, aquest no tenir por. Ell quan fa, abans m'he oblidat de dir-ho, quan fa el dietari de 5 anys, ell justament diu això. Diu, faig això per comprometre'm i per demostrar que tot el que he fet durant la meva vida anava seriosament. Sí, no és que... Anava a jugar-m'ho tot, a cremar les naus. Jugar-s'ho tot. Jugar-s'ho tot. Bé, jo també us agraïm molt en un dia com avui doncs que hàgiu tingut la paciència d'aguantar-nos, amb en Jordi a donar-li les gràcies, a tots vosaltres d'haver organitzat aquest acte i si et vols acomiadar, tu mateix. No res, moltíssimes gràcies per venir.